Carme Mallorca, regidora de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Cardedeu, ha fet la presentació de l'acte a tots els assistents. Avui és un dia molt especial i per mi també ho és molt. És un projecte que vam iniciar l'any 2009 amb les ganes de que això fos una realitat. Per tant, jo sí que tinc que donar les gràcies amb la gent que el 2009 vam iniciar aquest projecte, amb les persones que ara no hi són i en aquell moment també ens van fer aquesta ajuda, amb les persones que estan aquí, com tot el meu equip de promoció econòmica, la Lourdes, el Reixac, la Carmen Heredero, l'Encarna, tots aquests que ens han ajudat a tirar endavant, el Javier Sánchez de Telecomunicacions, que ell també ens ha ajudat, a totes les xarxes de telecomunicacions, a tots ells moltes gràcies, que estem contents que això és una realitat, ja tenim aquí l'edifici fet i ara doncs, tenim la gran batalla d'omplir-lo. Té que ser un viver molt actiu, amb molta gent a dintre i sobretot aquests emprenedors que els podem ajudar a que aquí iniciïn la seva trajectòria i després tinguin grans empreses que puguin quedar-se a Cardedeu. El CCT és un dels projectes més esperats de Cardedeu, ja que pretén obrir noves portes de feina a emprenedors i microempreses amb base tecnològica a Cardedeu, tot plegat amb l'objectiu de millorar la qualitat empresarial del poble. L'importància que té és disposar d'un espai amb una connexió de 50 megas d'entrada i 50 de sortida i d'uns despatxos de lloguer de uns 350-400 euros al mes. Això si vols el despatx per tota la setmana. Si no, hi ha espais compartits, bucs, uns 6 bucs de treball, on la gent pot venir a treballar estones. Clar, això avui dia, on les comunicacions són cabdals per l'activitat econòmica, crec que és l'eina fonamental perquè moltes empreses i molts emprenedors puguin tirar endavant el seu projecte. El que avui comencem és el niu. El niu, a partir del qual algunes empreses començaran i d'aquí uns anys marxaran i faran el seu projecte més gran a fora. Aquest és l'objectiu. La Generalitat, a través d'en Carles... L'alcaldessa Calamanda Vila, durant la inauguració del centre, ha donat la benvinguda a tots els representants de les diferents institucions polítiques que han donat suport a aquest projecte. L'acte ha comptat amb la presència del president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve, i Carles Flamaric, director general de Telecomunicacions i Societat de la Informació de la Generalitat de Catalunya. També s'han vist cares conegudes com l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral, Josep Maria Llop, diputat del Parlament, i Salvador Jorba, delegat del Govern a Barcelona. Som aquí per inaugurar el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu. Un equipament dedicat a promoure l'emprenedoria, principalment en l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació. No cal dir que en uns moments en què ens cal aprofitar tots els recursos i aplegar esforços per rellençar l'activitat econòmica i per generar ocupació, l'obertura d'aquest centre constitueix un fet important i valuós tant per Cardedeu com pel país. Salvador Esteve també ha destacat la importància dels emprenedors a l'hora de crear activitats econòmiques i oferir oportunitats d'inserció laboral. Una de les coses que ha donat molt valor és l'esperit emprenedor que avui en dia és molt important per poder sortir de la crisi econòmica que estem vivint. L'acte ha finalitzat amb la visita de les instal·lacions per part dels assistents. Sí. Entre aquesta imatge i aquesta... Han passat 7 mesos, mig any, des de la presentació de la imatge de la seu virtual del C7 i l'equipament real. Durant aquest temps s'han acabat les obres i s'han estat tramitant les sol·licituds d'emprenedors per ocupar els despatxos o utilitzar els serveis del centre. El Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu és, des d'ara, un viver d'empreses tecnològiques i un centre de formació antic, en tecnologies de la informació i la comunicació. Aquest viver d'empreses està especialitzat en petites empreses de nova creació que basin els seus projectes en l'ús intensiu de les TIC. Les microempreses o els autònoms interessats en el seu ús tenen dues maneres de formar-hi part. Es poden allotjar de manera temporal en un dels 7 despatxos disponibles o bé poden tenir un allotjament virtual i utilitzar els serveis del centre. El C7 també té un servei d'orientació i d'assessorament pels emprenedors basat en la formació i en l'organització d'esdeveniments i jornades sobre tecnologia. Els gairebé 350 metres quadrats de les antigues dependències de la policia municipal s'han transformat en 7 despatxos per allotjament temporal d'empreses, en una sala polivalent, en una de formació, en un espai pel personal tècnic de suport i en diversos punts de connexió a internet i videoconferència.
Tot i que depèn de l'Ajuntament i concretament de l'àrea de promoció econòmica, la gestió del centre funcionarà de manera autònoma, amb la contractació d'un director. La creació del CSET ha costat uns 510.000 euros. El Fons FEDER per l'Desenvolupament Regional i la Diputació de Barcelona, a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, han subvencionat 390.000 euros. I els 120.000 euros restants els ha aportat l'Ajuntament de Cardedeu.